Mireu la càmera. Portem ja 2 anys amb una empresa amb beneficis, 2 anys de lluita i porta ja 160 acomiadaments de companys simplement per tornar a contractar pràcticament amb una tercera part del sou. Pensa amb els moviments socials, doncs classe treballadora i poble són la mateixa cosa. Aquest és el camí. Els governs... El mateix ritme que els seus atacs contra els interessos populars. Els miners diuen